Avui ens endinsem en un dels pensadors que, ens agradi més o menys, han modelat la nostra manera d'entendre el món, Plató. Gairebé res. Tenim un recull de textos que van des de cartes molt personals fins als seus diàlegs més densos, diguem-ne. Sí. La missió d'avui és esbrinar com un home que estava absolutament decebut amb la política del seu temps va acabar construint tot un univers paral·lel. Un món sencer? Sí, un món d'idees perfectes per intentar, suposo, arreglar el nostre. Anem a veure què hi ha darrere d'aquesta arquitectura mental tan colossal. És que és impossible, de veritat, entendre Plató sense entendre la seva ràbia. No és una filosofia de saló, saps? No, gens ni mica. Neix d'un trauma. Ell veu com Atenes, la gran potència, perd una guerra humillant contra Esparta. Veu governs corruptes, tant tirànics com democràtics. I el cop final? I sobretot el cop final. Veu com la seva ciutat, en nom de la llei, condemna a mort el seu mestre, Sòcrates. Per a ell, allò va ser la prova definitiva. Que tot estava podrit. Que el sistema estava podrit fins al moll de l'os. Tota la seva obra, tota, és una reacció a això. És un intent desesperat de trobar un antídot al caos. Doncs comencem per aquí, per aquesta decepció tan profunda. Una de les fonts que tenim és la famosa Carta 7, on Plató, ja de gran, mira enrere i bàsicament ens explica per què va llançar la tovallola. Explica que de jove estava convençudíssima que el seu lloc era la política. Clar, volia canviar les coses des de dins. Però es van portar dues plantofades monumentals. Monumental, sí. Primer, el govern dels 30 tirans. Una oligarquia brutal, on, per cert, hi havia familiars seus. Això encara fa més mal. Clar, ell esperava que posessin ordre, justícia i res. Van resultar ser uns criminals. Després cauen els tirans, es restaura la democràcia. I què fan? El que dèiem, jutgen i executen Sòcrates. Aquí ell descriu com l'home més just del seu temps. Imagina't el cop. La injustícia venia, diguem-ne, de l'extrema dreta i de la democràcia. No hi havia un a agafar-se. Llavors, la seva conclusió és bastant radical. En aquesta mateixa carta diu una frase que, vaja, ha marcat segles de pensament polític. Sí, és potentíssima. Els mals del gènere humà no cessaran fins que els filòsofs ocupin els càrrecs públics. És a dir, passa de voler participar en política a dir que la política només la poden fer els filòsofs. No és una mica convenient? Home, vist així, L'intel·lectual que dissenya una utopia on manen els intel·lectuals. sens dubte és convenient, però per a ell era una conclusió lògica, no un desig de poder. El seu argument és que governar és un art, una tècnica. Com ser metge. Exacte, com ser metge o arquitecte. No deixaríem que la majoria votés a mà alçada com operar un cor, oi? Buscaríem el cirurgià més expert. Clar. Doncs ell diu, per què per a la tasca més important de totes, que és governar la ciutat, confiem en l'opinió de qualsevol? Per a ell, el problema de fons era el relativisme dels sofistes. Aquests mestres de la retòrica. Sí, que defensaven que no hi ha una veritat absoluta, que tot és opinable. I Plató diu, no, si tot és opinable, guanya qui crida més, o qui convenç millor, no qui té raó. I així s'acaba condemnant Sòcrates. I per combatre això, funda la famosa acadèmia. Les fonts diuen que el lema era una cosa així com saber per posseir el poder. Sí, sí. Queda clar que no era una universitat en el sentit modern, sinó una escola de quadres polítics. Exactament. L'objectiu era formar una elit de governants que no es guiessin per l'opinió o l'interès, sinó per un coneixement veritable i immutable del que són la justícia i el bé. Però clar, això planteja un problema gegant. Un de molt gran. Si aquestes veritats no es troben en el nostre món, que és caòtic i canviant, on dimonis són? I aquí és on fa el seu salt mortal filosòfic. El salt a la teoria de les idees. Aquesta idea que la nostra realitat és bàsicament una còpia de baixa qualitat, un ortus, un univers pirata. M'agrada aquesta analogia. Les fonts ho expliquen amb el mit de la caverna, que tothom ha sentit alguna vegada. Però potser el detall interessant no és només la imatge dels presoners mirant d'ombres. No, el detall clau és la violència del procés. Plató no diu que el presoner surt de la cova perquè un dia té una revelació, no. Diu que algú l'obliga a anar-se'n. Ah, és forçat. Que el procés d'arrossegar-lo cap a la llum és doloroso i que al principi la llum del sol el cega i el fa enfadar. Per a Plató, la veritat no és agradable.
No és una cosa que descobreixes amb alegria. És un trango. És un procés forçat i dolorós que et fa donar que tot allò que creies real eren simples ombres. És a dir, que estem còmodes en la nostra ignorància, a la nostra caverna particular, el que ell anomena el món sensible. Això és. El món de les coses que podem tocar i veure, que canvien, neixen i moren, les ombres a la paret. Exacte. I fora de la caverna hi ha el món real, l'autèntic, el món intel·ligible. Aquest no és un lloc físic, és una realitat a la qual només s'accedeix amb la raó. I allà hi viuen les idees. Allà hi habiten les idees, o aidos. La idea de justícia, la idea de bellesa, la idea de taula. Aquestes idees són úniques, perfectes, eternes, immutables. Llavors, cada taula que veiem Cada taula que veiem en el nostre món és només una còpia imperfecta de l'única i perfecta idea de taula. Per tant, ell estableix un dualisme radical. Hi ha dues realitats, i la nostra, la de cada dia, és la menys real de les dues. D'acord, però si estem atrapats aquí dins, el món de les còpies, i la veritat és a fora, en un lloc al qual no podem accedir amb els sentits, com hi arribem? Com ho podem conèixer, aquestes idees? Aquí ve una de les seves idees més fascinants i, a la vegada, més estranyes. A veure. La teoria de la reminiscència, l'anàmnesis. Plató creu en la immortalitat de l'ànima i sosté que la nostra ànima, abans d'encarnar-se en aquest cos que és com una presó, Ha viscut en aquell altre món. ha viscut en el món de les idees i les ha contemplat cara a cara. En caure al món sensible i unir-se a un cos, l'ànima ho oblida tot. Queda com en un estat d'amnèsia. Espera, un moment. Si això és així, vol dir que aprendre no és adquirir coneixement nou, és recordar. Exacte. Això capgira completament la nostra idea d'educació. No es tracta d'omplir un cap buit, sinó de fer de llevadora d'idees que ja hi són. És gairebé una teoria mística. Totalment. Per això el mètode del seu mestre, Sòcrates, era tan important per ell. La dialèctica, l'art de preguntar i repreguntar, no és per ensenyar res a ningú. És per ajudar-lo a recordar? És per ajudar l'altre a parir la veritat que ja porta dins, a recordar allò que la seva ànima ja sabia. Això li serveix per combatre l'escepticisme. La veritat absoluta existeix i és assolible, perquè, en el fons, ja la tenim. Ara bé, no tot el que recordem té el mateix valor, suposo. No, ni de bon tros. Aquí entra el famós símil de la línia, que als textos apareix gairebé com un gràfic. Una línia dividida que va del coneixement més fosc al més clar. Com una escala. Precisament. A la part més baixa hi ha la doxa, l'opinió. És el coneixement de les ombres, del món sensible. És un coneixement poc fiable, canviant, basat en el que ens diuen els sentits. El nivell més bàsic. I a la part superior hi ha l'episteme, la ciència o el coneixement veritable. Aquest és el coneixement de les idees, del món intel·ligible, assolit només a través de la raó. I al cim de tot? Al cim de tot, la cúspide, hi ha la dialèctica, la filosofia, que permet arribar a la idea de les idees, la idea de bé. Plató la compara amb el sol que il·lumina tot el món de fora de la caverna. D'acord, tot aquest viatge el fa l'ànima. Però què és exactament aquesta ànima per a ell? Perquè no la presenta com una cosa simple i unitària, oi? No. Les fonts ens parlen d'una altra al·legoria potentíssima, la del carro alat. Sí, el diòleg Fedre. És la seva psicologia, la seva teoria sobre com som per dins. Si la realitat és dual, amb dos mons, l'ésser humà també ho és. Som un compost de cos i ànima. Cos mortal, ànima immortal. Exacte. El cos és material, mortal, una càrrega, i l'ànima és immaterial, immortal, el nostre veritable jo. Però aquesta ànima, diu ell, està en conflicte constant. I per explicar-lo, utilitza la imatge d'un carro. Tirat per 2 cavalls i conduït per una auriga. Perfecte. L'auriga seria la nostra part racional, la que hauria de portar el timó, suposo. Sí. L'auriga és l'aspecte racional, la intel·ligència, situada al cap. La seva feina és governar. Però clar, els cavalls li ho posen difícil. N'hi ha un de bo i un de dolent. Un d'ells és un cavall blanc, noble, bo. És l'aspecte irascible situat al pit. Representa la força de voluntat, el coratge, la ira justa, sentiments nobles que, ben guiats, ajuden la raó. Però l'altre cavall és el problemàtic, el cavall negre, el rebel. I aquí tinc una pregunta. Digues? Per què un cavall és inherentment dolent? No sona una mica maniqueu? Com si les nostres passions fossin un enemic a vèncer en lloc d'una part de nosaltres a gestionar? És una pregunta excel·lent. I tens raó, la imatge pot semblar maniquea.
Aquest cavall negre representa l'aspecte concupiscible, els desitjos més bàsics. Les passions corporals? Sí, la fam, la set, el desig sexual, tot el que ens lliga al món sensible. Plató el descriu com a rebel i difícil de controlar. Potser més que dolent en sentit moral, el problema és que és irracional i potentíssim. I si el deixes anar? Si el deixes anar, desboca el carro i l'estampa. La qüestió no és matar el cavall negre, això és impossible, forma part de nosaltres, sinó que l'auriga, la raó, amb l'ajuda del cavall blanc, la voluntat, El domini. i el faci anar a la direcció correcta. La virtut per a Plató no és l'absència de passió, sinó l'harmonia. Que cada part faci la seva feina sota el comandament de la raó. I aquí és on tot el sistema encaixa. Perquè aquesta mateixa estructura de l'ànima, en 3 parts, és la que ella agafa i la projecta a una escala gegant per dissenyar la seva ciutat ideal a la república. Exacte. És una analogia perfecta. L'estat és una ànima en gran. La lluita interior de l'individu es converteix en l'estructura social de la ciutat. És el cor de tot el seu projecte. La justícia de la ciutat, de la polis, serà un reflex de la justícia de l'individu. Si en l'individu la justícia és l'harmonia de les 3 parts de l'ànima... A la ciutat serà l'harmonia de 3 classes socials. Exactament. I molt important, no són castes hereditàries. En teoria, l'assignació es fa segons l'aptitud natural de cada persona, segons quina part de la seva ànima predomina. D'acord, anem a veure aquestes classes. A la base de la piràmide suposo que hi posa els que es corresponen amb el cavall negre, amb els desitjos. Sí, exacte. La base són els productors, artesanos, pagesos, comerciants. En ells domina l'ànima concupiscible. La seva funció és produir els béns materials que la ciutat necessita. I prou. I prou. No han de governar, només produir i obeir. La seva virtut principal és la temprança, la sofrosine, que podríem traduir com a moderació o autocontrol. Acceptar el seu lloc i no desitjar més. Després vindrien els guardians, l'equivalent del cavall blanc, del coratge. Això mateix. Els guardians, els guerrers. Són la classe militar i policial. En ells domina l'ànima irascible. La seva virtut és la fortalesa, l'andreia. Que no és només ser valent. No, no només a la batalla, sinó tenir la fermesa per defensar la ciutat i els seus principis. I, per descomptat, al cim de la piràmide, els aurigues de la ciutat. Els seus, els filòsofos. Els governants filòsofs. Són una minoria selecta en qui domina l'ànima racional. Han superat un procés educatiu duríssim, que dura fins als 50 anys. Han demostrat ser els millors. I, sobretot, Han sortit de la caverna. han aconseguit sortir de la caverna i contemplar la idea de bé. La seva virtut és la saviesa, la sòfia. Només elles estan capacitats per governar, perquè són els únics que coneixen la veritat. Entenc la lògica, però sona terriblement autoritari. Estem dient que la justícia platònica requereix que la gran majoria de la gent renunciï a qualsevol aspiració de governar i es limiti a obeir. Sí, La justícia és que cadascú es quedi al seu lloc i no molesti. vist des del segle XXI, sí, és profundament antidemocràtic i autoritari, però cal entendre el seu objectiu. Crear un estat perfectament harmònic, on el bé comú estigui per sobre de qualsevol interès individual. I per garantir que no es corrompeixin. Per garantir que els governants i guardians no es corrompin, Plató los imposa unes condicions de vida extremes. Les fonts expliquen que proposa per a ells l'abolició de la propietat privada i de la família. Com? Viuen en comú, mengen junts, no tenen res seu, els fills són educats per la comunitat sense saber qui són els seus pares biològics. Vaja, és el primer disseny d'una comuna, però la més exigent intel·lectualment de la història. Sí. L'objectiu era que l'única família i l'única propietat dels líders fos la ciutat mateixa. Exactament. Volia eliminar l'egoisme, el nepotisme i la cobdícia de socarrel. És un model que sacrifica la llibertat individual en nom d'un ordre superior i d'una justícia col·lectiva. I la peça clau que ho aguanta tot és l'educació. L'educació, sí. Un sistema públic i rigorós, controlat per l'Estat, que serveix per detectar les aptituds de cada infant i assignar-lo a la classe que li correspon per naturalesa. Fem balanç. Hem partit d'un Plató enfadat amb el món, traumatitzat per la mort de Sòcrates, que decideix que la política real és un desastre. Sí, una frustració total. Aquesta frustració el porta a imaginar una realitat alternativa, un món d'idees perfecte. Aquest món perfecte li dona el fonament per a un coneixement veritable, al qual accedim no aprenent, sinó recordant el que la nostra ànima immortal ja sabia. Aquesta ànima, al seu torn, és un camp de batalla intern entre la raó i les passions. Un carro alat en lluita constant.
I, finalment, projecta aquesta batalla interna a la societat i dissenya un estat ideal. Una màquina perfecta on cada peça, cada classe social, compleix la seva funció. I tot governat per una èlit de filòsofs reis que han vist la veritat. I que tenen l'obligació moral de guiar els altres que viuen a les fosques. És un sistema total, ho lliga absolutament tot. És un dels intents més grans de la història de la filosofia per crear un sistema que fonamenti l'ètica i la política en una veritat absoluta, transcendent. És la seva resposta radical a la decadència que veia al seu voltant. Un somni d'ordre i raó. Un somni d'ordre i raó que, evidentment, té unes implicacions molt fosques pel que fa a la llibertat individual. I això ens deixa amb una pregunta per rumiar. Tot el model platònic es basa en una premissa, que la veritat objectiva existeix i que només una èlit d'experts, després de molt d'esforç, hi pot accedir. Aquesta premissa justifica que governin pel bé de tots, fins i tot en contra de l'opinió de la majoria. És el nucli de la qüestió. La pregunta, que ressona fins avui, és: quina quantitat de poder estem disposats a cedir als experts en nom d'un suposat bon govern? I on és la línia, sovint invisible, que separa el govern dels savis de la tirania dels que es creuen savis?